Pneumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Sant Andreu de la Barca prepara la Diada Nacional de Catalunya amb una sèrie d'actes que, com ja és tradició a la ciutat, comencen la nit anterior, el 10 de setembre. El primer serà la quarta marxa de torxes des de l'ermita del Palau fins a la plaça Font de la Roda. Paral·lelament, també, a les 10 de la nit, el grup musical d'Espingari tocarà havaneres a la plaça de l'Església, on es podran fer un tas de ron cremat. Ja arribant a la mitjanit... I tindrem també la pujada de la senyera al campanar de l'Església. Jo crec que comencem així a celebrar la Diada a Sant Andreu de la Barca des de fa molts anys. Els actes centrals de la Diada Nacional de Catalunya el mateix 11 de setembre comencen amb una ofrena floral a la tomba de Rafal de Casanova a Sant Boi, a càrrec de l'alcalde de la ciutat, Enric Llorca, per, seguidament i ja a Sant Andreu, gaudir de la ballada de sardanes a càrrec de la Copla Contemporània a la plaça 11 de setembre a 11:45. I a la 1 del migdia esdevé l'acte central de la Diada, l'ofrena floral d'homenatge a Rafal de Casanova, a la mateixa plaça 11 de setembre. Ofrena duta a terme tant per l'Ajuntament amb representació de la ciutat com de les forces polítiques i entitats socioculturals i esportives de Sant Andreu de la Barca.